Jo crec que l'alcaldia de València, dins d'un any i mig, serà del PP. Segurament en coalició amb Vox. Això és el que diuen els sondejos en aquests moments. Que qualsevol candidat del PP a l'alcaldia de València és un bon candidat. Sempre. El que està ara o el que siga. I jo el recolzaré sempre, hasta l'últim dia de campanya electoral. Però pense també que jo podria fer un gran paper al respecte, com a candidat i com a alcalde, en ambas condicions.